amb el temps i amb la realitat que el dur de la literatura formalment realista dels primers anys a les provatures experimentals més arriscades, passant per la utilització de l'absurd, que li servia per a denunciar la repressió franquista quan la censura impedia de fer-ho més clarament. La seva és, doncs, una obra feta per a una circumstància determinada, volgudament compromesa amb el seu temps, i que, tanmateix, aspira a durar més que les circumstàncies que la van condicionar. Per això, dota els seus personatges de profundes contradiccions, de psicologies complexes i de preocupacions que van més enllà dels problemes conjunturals. Són criatures turmentades per la por de morir, pel sexe, pels dubtes morals, per l'envelliment. Són éssers conscientment polítics, ètics i morals. Aquest serà el model humà de gairebé tota la producció de Manuel de Pedrolo. En un primer moment, s'interessa més per l'aventura personal de cadascú de nosaltres, pels dubtes, els temors, els desitjos, les ànsies de llibertat. Més endavant, Pedrolo se centrarà en l'aventura col·lectiva. En tot cas, els seus personatges solen ser homes corrents, més o menys marcats per la guerra, agnòstics, escèptics i que tanmateix lluiten per aconseguir una vida més digna i per abatre el que Pedrolo anomenava les fronteres interiors. Són homes que viuen a la Barcelona de la postguerra, d'un nivell mitjà-baix, i poden dir-se Martí Morera a Els Còdols trenquen l'aigua, Adrià a Cendra per Martina, Miquel Valls a Estrictament personal, Rogeli a Balanç fins a la matinada. A Totes les bèsties de càrrega, novel·la escrita l'any 1965, considerada per molts crítics com la seva millor obra, Pedrolo insisteix en les seves preocupacions socials i polítiques, en la denúncia de la manca de llibertats. Aquest cop, però, ho fa des del punt de vista de la distorsió d'unes situacions inicialment realistes que ell du fins al símbol i a una mena d'absurd. Per a ell, però, realitat i fantasia tendeixen a ser una sola cosa. Pedrolo escriu bona part de la seva obra en els 50 i normalment les obres triguen 4, 5, alguns més, 10, 11, 12 anys a aparèixer publicades. Incideix en aquest fet el fenomen, el problema del mercat català, el problema editorial, el problema també de censura, és a dir que moltes vegades l'obra de Pedrolo no és llegida exactament en el moment en què s'escriu. Per tant, es llegeix fora de context, fora del moment històric, i per tant, de vegades la intencionalitat política, la intencionalitat concreta en què ha estat escrita, fa que hagi perdut, en certa manera, fa que perdi virtualitat. Sobretot amb una obra que justament el que pretén és utilitzar la literatura de vegades amb un sentit crític. Sobretot això, en les obres dels anys 50, que d'alguna manera és un tipus de peces molt lligades al moment històric, molt lligades també a la utilització de la ideologia, dels corrents de la literatura de l'absurd, per exemple, de l'existencialisme, i tot això utilitzat i manipulat en relació amb una literatura que el que pretén és sobretot denunciar les situacions d'indefensió de l'home, les situacions fins i tot polítiques. Esclar, tota aquesta literatura llegida, per exemple, a finals dels 60 o en els 70, resultava una mica fora de lloc. Sobretot perquè llegida des de la perspectiva dels 50 és una literatura molt interessant i en aquest sentit molt vàlida i molt punyent i d'altra banda molt renovadora. Podem distingir només des del punt de vista de la recepció i de com la crítica ha acollit Pedrolo amb 3 imatges diferents al Pedrolo. Un seria la imatge del Pedrolo dels anys 50. Aquest Pedrolo dels 50 jo considero que ha estat força valorat, sobretot tot l'encreuament absurd, voluntat realista de reflectir l'època i al mateix temps de denúncia de les circumstàncies de la vida que es viu a la postguerra. Aquest Pedrolo jo crec que va tenir una bona recepció crítica des del Rafael Tasis, que d'alguna manera el va valorar una mica abans que la gran crítica, i ha tingut després posteriorment una bona acollida a la universitat i en general a nivell de lectura. El Pedrolo posterior dels 60 serà el que d'alguna manera serà recollit dintre per part dels escriptors dels 70
i que ha agafat una mica com a bandera per les seves actituds polítiques. Però en canvi aquest segon Pedrolo crec que té poca incidència a la universitat. Només algunes obres han estat més o menys recollides, una mica totes les bèsties de càrrega, però en canvi no el Pedrolo experimental, justament perquè ha estat vist com un escriptor una mica mecanicista en el moment en què experimentava en les seves novel·les. El tercer Pedrolo seria una mica el Pedrolo que s'ha aproximat als gèneres i que ha cobert uns espais de lectura a nivell escolar i també a nivell de gran públic. Llibres com El mecanoscrit del segon origen o Joc brut, novel·les d'aquest tipus, en general els estudiants que jo tinc en aquests moments, per exemple, les han llegides. Són naus, milers de naus. Mecanoscrit del segon origen és la novel·la catalana segurament més llegida dels darrers anys, amb una multiplicació d'edicions que l'ha fet arribar al 1.000.000 d'exemplars. Manuel de Pedrolo tingué la voluntat d'esdevenir un novel·lista total. En el seu cas, això volia dir treballar sobre 3 eixos fonamentals. El primer era evolucionar a partir de la tradició narrativa del segle XIX. El segon, el repte de la modernitat tècnica. I el tercer, apostar pels gèneres. Per això mateix va escriure novel·la policíaca, eròtica i de ciència-ficció. Aquest mecanoscrit és una còpia de fa 4.000 anys d'una obra que probablement va ser escrita per un dels pocs supervivents de l'atac. Alba. L'Alba, que amb el seu company va saber assegurar la continuïtat de la nostra espècie i del seu saber. És, doncs, l'Alba, la mare de la humanitat actual? Manuel de Pedrolo, contra el que la gent es pensa, va ser un home de lletres molt complet, i això li va permetre de cultivar molts gèneres amb una certa perfecció, sense esforçar-s'hi, amb naturalitat. Penso indubtablement en la narrativa, però penso també en la poesia. Pedrolo va ser mestre en gai saber els jocs florals de la llengua nostres, aconseguit a l'exili, evidentment. Va ser un gran traductor, va ser un assagista, s'ha dedicat també especialment a l'assaig literari, però evidentment la major part de la seva actuació és a la narrativa. En la narrativa encara va fer novel·la llarga, novel·la curta, narracions, i indubtablement, si hem de triar un gènere d'aquests, on més va destacar va ser amb la novel·la. Novel·la que va fer, com que en va fer tantes, amb una gran varietat de dedicacions. Sense que es pugui parlar d'una divisió estricta, ell va fer novel·les d'amor, com Cendra per Martina, ell va fer novel·les eròtiques, va fer novel·les de psicoanàlisi, va fer novel·les de costums, i va ser, segurament és l'únic cas entre nosaltres, va fer novel·la existencial, ell era un home molt vinculat a l'existencialisme, que era la filosofia del seu temps, i es va trobar immers en ella.